Quina olor des de la cuina, els pastissos són al forn, les mans brutes de farina, sucre, carabassó... Bon dia, sóc Cassin Carceller i un enamorat de la gastronomia, el valencià i les muixarangues a parts iguals. I jo sóc Maria Nebot, tècnica d'Escola Valenciana, i com se veu també m'agrada prou el menjar, a banda de... el valencià i també les moixarangues els coneixem. I avui anem a fer el plat de l'olleta de la Plana, és un plat típic, i este llibre ens els ha portat Cassim, que és on tenim explicada la recepta. I ara explicarem l'olleta, no? Sí. Que porta una muntona d'ingredients. Té un quart de quilo de bajoques. Una carlota. O safanòria. Un nap. Unes quantes fulles de bleda. Una ceba grossa. Dos pataques mitjanes. Un quart de quilo de fesols secs. Tres alls. Tres tomates. Un tall mitjà de carabassa dolça. Un quart de col de capdell. Dos grapats d'arròs. Una cullerada de pebre roig. Oli, sal i safrà. Doncs ja només es queda que cuinar. Si m'acompanyes, te deixaré un davantal. Som-hi. Va, Cassim, començarem ja, que si no se'ns farà tard. De categoria. Molt bé. Tu vas pelant de moment, no? Sí, jo vaig pelant la base de l'olleta, la pataca i el nap, totes les olletes en porten. Si n'hi ha un plat per excel·lència d'esta terra, és l'olleta de Castelló. Ara estem ratllant les tomatetes per a fer el sofregit amb all i ceba. I el sofregit, en comptes de tirar-lo al principi, com en la majoria de guisos, a l'olla, se tira al final. Bueno, Maria, com veus el tema de la llengua, el voluntariat a la ciutat de Castelló, tu que estàs més en contacte? Bé, doncs ara, després de la pandèmia, ha sigut una mica difícil tornar, ja saps que la presencialitat doncs no la podíem fer, per tant no podíem ajuntar a gent desconeguda, però el que vam fer va ser passar-lo al voluntariat en línia. I la veritat és que inclús quan estàvem en el confinament vam tindre molt d'èxit a Castelló i a tot el País Valencià. Vam fer voluntariat en línia i vam tindre, bé, a la ciutat de Castelló, més de 70 persones se van apuntar en menys d'una setmana. Més de 70? Més de 70 persones, sí, 35 parelles. Maria, què tenim per ací? Ja ho tenim tot preparat, tenim la carlota, tenim el nap, la pataca i la carabassa, els fesols que els tenim a remull des de la nit anterior i la tomateta ratllada per al sofregit. Ideal. Anem a veure què ens queda. Molt bé. La sal, el safrà de la comarca dels Ports, de la Mata, la bleda, l'arròs de València, l'allet, que com bé saps és per al sofregit, el pebre roig, i la ceba, i aigua, que amanirem l'olla. Ja sí. En l'olla, què n'hi ha? La bajoca, que ja hem deixat, està apagat el foc, això sí, i la col de capdell. Molt I bé. Ara és anar abocant, posarem tots els ingredients, foc viu, i quan es comença a bullir, li baixarem el foc al mínim. Molt bé. Sal i oli. Vinga, Cassim, que ja tenim això bullint, comencem el sofregit, compta'm una miqueta com el fas. Perfecte. Tenim la ceba, la sofregirem en l'oli d'oliva, la llet, quan la ceba ja està més o menys sofregida, juntament amb la llet que hem trinxat. A part, tenim la tomata, que l'hem ratllat, tomata natural, molt bona. Ho juntarem en el sofregit de la ceba i l'all. Sal, si cal, ho corregirem en sucre. L'acidesa de la tomata i el pebre roig i aquest fumaet que vos comentava abans. Molt bé. Quan el sofregit
ja ha reduït l'aigua, val? Perquè és tomata natural, ho tenim. I això és el que posarem per acabar en l'olleta de la plana. Molt bé, el sofregidet ja el tenim. L'olor és espectacular, destapem l'olleta allà. Molt bé. I cap a dins. I ara tirem l'arròs, darrer ingredient. I ara, en 15 o 20 minuts, fet. Perfecte. I així us presentem la nostra olleta de la plana. Ara ja només ens queda que menjar-nos-la i amb una miqueta de pa, molt millor. Així que bon profit i voluntariat pel valencià.